Bona nit a tothom. Avui ho llegiré. Els que escrivim per infants i joves tenim la immensa responsabilitat d'emocionar-los, engrescar-los i fer d'ells bons lectors. Això és el que he procurat fer a Wen i Long, una història ambientada a la Xina mil·lenària, on un drac, com el del clàssic Puffer, un drac màgic, educa una nena òrfana i l'ajuda a trobar el seu lloc en el món. Un drac que aviat comprovarà que els nens, més que coses, el que volen és temps. I una nena que aprendrà que qui mou la muntanya sencera és el que ha començat movent petites pedres. Avui, en recollir el Premi Folk i Torres, m'agradaria reivindicar el paper de tots els pares i mares que cada nit, quan els sorolls del carrer s'esmorteeixen i la lluna surt a fer el vol, se'ls troba llegint els seus fills al capçal del llit. Ho comencen a fer quan els nens tenen un any i els expliquen contes amb dibuixos. I als nens els agrada i descobreixen mons meravellosos. Més endavant els llegeixen històries de conills que s'enfronten a llops, de pirates, que busquen tresors extraordinaris, o els hi conten les aventures d'un vaixell, una galera, que travessa una terrible tormenta fins que arriba a una platja serena i assolellada. Plogui, nevi o faci calor, cada nit aquests pares apaguen la gran distracció per llegir-los-hi. I aquestes estones d'intimitat i complicitat converteixen la lectura en sinònim de tendresa i d'amor. Així, paraula a paraula, verb a verb, els nens entenen més coses, saben expressar-se millor. I gràcies també a l'escola, on els nens no van principalment a ser feliços, ni només a jugar amb una tablet, sinó a aprendre amb esforç dels que saben, amb l'ajuda de llibres i una mica de deures, es converteixen en adolescents meravellosos i llavors ja volen sols, tenen idees pròpies, saben crear i poden interpretar el món. Llavors s'encara el futur del país, del nostre país, amb més esperança. Els pares i mares i els mestres que encara tenim la sort de poder-ho fer, llegim els nens, llegim-los-hi cada dia. Així els farem forts, els farem intrèpids i de retruc els farem feliços. Moltes gràcies i bon Nadal a tots.